La tuberculosi actualment afecta en forma latent a un terç de la humanitat. És a dir, un terç de la humanitat té la infecció i no ho sap, no té simptomatologia. És el que parlem de la infecció latent. Això fa que cada any es generin fins a 10 milions de casos nous de malaltia i 2 milions de casos de morts. Per tant, és una, bueno, té una afectació global molt important. A casa nostra, a Catalunya, tenim 1.400 casos anuals i tenim punts on hi ha una alta incidència. Per exemple, a Barcelona, al Raval, tenim una incidència de 150 per 100.000, que són incidències com un país, o podria haver-hi un país africà, subsaharià. Però globalment, a nivell de Catalunya, la incidència és d'un 30 per 100.000. És a dir, en realitat és una de les incidències més altes de la Unió Europea. De fet, jo mateix m'he infectat. La primera vegada em vaig infectar quan era resident de Medicina. Em vaig infectar a urgències, no ho sabia, amb un control rutinari em va sortir. Una altra vegada, també, accidentalment, al laboratori em vaig infectar. Jo, la meva experiència és que no, evidentment, si no hagués fet la prova, no ho hauria sabut mai que estava infectat, no? I llavors, sí, vaig haver de fer el tractament aquest de 6 mesos, i ja cada dia al matí doncs, tens la pastilleta al costat de la tauleta i te la prens. La tuberculosi és una malaltia que es pensava que es podia erradicar l'any 2000, perquè l'any 70 es va fer un tractament, es va dissenyar un tractament que podia curar la malaltia en 6 mesos, amb una eficàcia molt alta. El que passa és que hi ha hagut el problema de les multiresistències, és un tractament que era amb fàrmacs, diversos fàrmacs, llavors se'n prenia de vegades un, de vegades un altre, no es feia tot el temps, etc., i s'han generat multiresistències. Aquest és un dels grans problemes de la tuberculosi, és a dir, ara estem pitjor que als anys 70, quan ens pensàvem que la podíem erradicar. També hi ha el fenomen de la globalització, la gent es belluga molt, no només els immigrants, sinó que no, la gent, nosaltres també viatgem molt i per tant anem en països on hi ha una alta incidència. Per tant, es genera un fenomen de vasos comunicants, és a dir, el món és tot u. Ja no hi ha unes zones on hi ha alta incidència i unes zones de baixa, sinó que es tendeix a unificar. Finalment tenim el problema de la sida. La sida genera una immunodeficiència molt greu i, per tant, el número de tuberculosos ha augmentat a casos de malaltia perquè ha afectat amb gent que era HIV positiu. La malaltia està causada per un bacil i s'adquireix per via aèria. És a dir, amb la immensa majoria dels casos no saps qui t'ha infectat. Pots infectar al metro, pots infectar a un restaurant. No hi ha un factor de risc. És a dir, qualsevol es pot infectar. Si una persona malalta està a prop teu, etc., etc., et pot infectar. És com la grip. Ara bé, no tota la gent que s'infecta genera la malaltia. Només un 10%. Ara bé, tampoc se sap quan la generarà. És a dir, la malaltia es pot manifestar al cap d'anys de que t'hagis infectat. Per tant, d'alguna manera, quan t'infectes, tens una mena de bomba de rellotgeria que no saps exactament què passarà amb això, no? La simptomatologia també és molt larvada, és a dir, quan estàs malalt, en realitat no et notes que estàs malalt. Pots tenir una mica de febre, una mica de cansament, però ho atribueixes doncs, a l'estrès bueno, qualsevol cosa, una viràcis. Probablement el que és més significatiu és la tos seca, però una tos que no marxa, que dura per almenys 15 dies. Aquest seria el símptoma més important. Però bueno, és un símptoma que molta gent diu, bueno, com que jo fumo, doncs, bueno, tinc la tos de fumador, que, per exemple, no? És el típic. I molta gent no reconeix que està malalta. La prevenció és difícil, perquè tothom es pot infectar. No saps, com que la malaltia és tan lleu, la gent malalta, no, moltes vegades no identifiques una persona malalta i et pots infectar. Vull dir, la prevenció és difícil d'assolir, perquè hauries d'estar tot el dia tapat, diguéssim, no? Un cop, pel que sigui, perquè vas a una feina i t'ho demanen, o perquè, bueno, formes part d'una roda de contactes de gent que està malalta, etc., si et fan la prova de la tuberculina i identifiquen que tu estàs malalt, que estàs infectat, hi ha una manera de controlar la infecció, que és fer un tractament antibiòtic. Però aquest tractament és molt llarg.
són uns de 6 a 9 mesos. I és un tractament que pot generar toxicitat al fetge. Per tant, és una paradoxa el fet de que tu et trobes bé, però perquè hi ha una prova que t'han trobat que no, tu estàs infectat, hagis de fer un tractament que a més pugui ser tòxic. Per tant, el problema que tenim amb la tuberculosi és que la gent infectada moltes vegades no fa el tractament. De fet, a partir dels 35 anys ja no es recomana que es faci perquè el risc de toxicitat hepàtica és més alta. Per tant, hi ha una mena de llim amb el qual és molt difícil atacar la gent que està infectada. Un cop, si fas la malaltia, també hi ha un tractament que és efectiu. Si la soca que tens no és multiresistent, és un tractament de 6 mesos, però amb 4 fàrmacs, que pot donar seqüeles pulmonars, etc, etc. És a dir, ja és un tractament més fort, però normalment també és eficaç. Ara bé.